I avui tenim de convidat un actor valencià que s'ha fet molt famós per tot el món. Però per tot el món, eh? Jo crec que és l'actor valencià més famós del món i tot per estar a casa. Concretament, no a la seva casa, sinó a la Casa de Papel, la sèrie més exitosa de la història. Però ahí no acaba la cosa, perquè també ha fet una pel·lícula amb Schwarzenegger, ha fet un Terminator. Però és que també ha rodat una pel·lícula amb Woody Allen. Sabeu de qui parle, no? Sabeu de qui parle? Anem a entrar en la seva casa, no de paper, sinó la seva verdadera, en la casa de Quique Arce! Què passa, Quique? Com estem? Bona com nit. Estàs? Com pues estàs? Mira, estic a casa i estic que no m'he tornat loco encara, o sigui que, mira, aguantant, que ja n'hi ha prou, eh? Però molt content, molt content. M'ha vingut bé això de parar. Dos cosetes importants. La primera, gràcies per atendre'ns, que sabem que estàs de promo mundial, he dit bé, mundial. Estàs fent entrevistes sí. A mitjans mundials per tot arreu. Telemàticament, sí. I la segona cosa, i molt important, estàs bé perquè sembla que estàs en un garatge segrestat, ara mateix. Estic bé, estic bé. El que passa és que estic en el Saler. Per a el que siga de València, pues ja sap que és un lloc molt bonic que està a 14 quilòmetres de València i està així com a rodar, bueno, ni arbres, ni a naturesa, o sigui que no m'estic tornant loco perquè si estiguera en un pis a Madrid estaria ja dels nervis. I estic bé, estic bé. Estàs bé, no? Que, sí. Escolta, més que res, això que he dit de la promo mundial, com ho portes això? Perquè, clar... Portem tres dies sense parar... Com no s'ha pogut fer el press junket a Madrid, on tota la premsa va... El press és que es diu press junket, no sé, tampoc és roda de premsa, el press junket és com... N'hi ha molts periodistes de tot el món i se tornen en grups de 5 o de 6, de fa totes les preguntes del món i després canvien i els actors no se menegen, estan ahí posats i us pregunten a tal, i ara tenim que fer-les i en comptes de ser 4 horetes en un sol dia, és sí. Tot el dia, tot el dia. Tres dies consecutius. O sigui, que has passat de fer press junket a depressiu junket. A depressiu, ja no puc més, però la mida del que pot ser, només per les entrevistes, la mida de lo que pot ser esta estrena de la quarta temporada de la Casa de Papel, NAC, ara que mig món està confinat, pot ser molt, és molt que, gran. És que, escolta una cosa, és que una de les coses, quan va començar l'estat d'alarma i tots a casa i tot això, va ser trending topic mundial demanant-li a la plataforma on esteu que sí. Avançara l'estrena de la sèrie. Vull dir... Sí. Això sí que és molt loco. Sí, però inclús ara, la setmana que comença el 3 d'abril, és el primer episodi. I ens agafa a casa. Fa una setmana hi havia 1.000 milions de persones que estaven confinats. Ara estem per 2.000 i pico, 3.000. O sigui que no l'han pogut planejar. Jo penso que havien planejat perquè era Setmana Santa, però dins de que és una... Bueno, que no es pot frivolitzar en aquestes coses i que seria... El millor que tothom poguera eixir de casa ara i estar bé i veure la sèrie quan la gent li apetisca en la seva família. Sí. Però el silver lining de tot això és que moltíssima gent veurà la sèrie i el que s'està comentant és que possiblement es convertisca en la sèrie més vista de tota la història. I ahí estàs tu, el personatge... Arturito! Que escolta una cosa... En esta nova temporada hi ha un anem a dir un personatge nou, que no és exactament així, però hi ha una nova població. Sí, molt valenciana. Hi ha un senyor que es diu Gandia, tenim a Tòquio, tenim a Palermo, Helsinki, i ara hi ha un tio que es diu Gandia. Correcte, però es diu Gandia de cognom. És un tio que no és part de la banda, ja va començar en la tercera temporada i es va a plantejar el personatge. El que passa és que José Manuel Poga, que és l'actor, va tindre dos o tres episodis ahí plantejant el personatge, però cobra molt de protagonisme i a mi em feia molta gràcia i vaig preguntar-li a Àlex Pina, dic, tio, per què sempre quan hi ha un personatge roïn o tonto, té que ser una població valenciana? Torrente, Gandia... És veritat. No sé, és que és el següent. És veritat. Home, no crec que hi ha algú que digues hola, soc Paula de Vallbona. No crec,
crec jo que sigui així. No, però igual la versió valenciana de Cyrano de Bergerac és Massanassa o... Clar, sí. Que roïn. Molt bé, estàs ahí. Escolta, ara mateix has dit que estàs al Saler, però clar, sí. La veritat és que fins al moment que hem arribat de confinament, tu t'has manejat més que el coronavirus. Vull dir, has estat per tot el món, no? Mira, la setmana... Pel·lícules. Jo vaig estar... De fet, és una cosa que ara he estat pensant estos dies, Pere, que està molt bé parar de tant en tant. Jo, enguany, he estat en Mèxic, he estat en Carlos Saura fent una pel·li polonesa que es va rodar a Tailàndia també una setmana. He estat en tota la promoció també de la tercera de la Casa de Papel, he estat en lo de Woody Allen, he estat... I de tant en tant, parar i te dones compte que el temps se disfruta d'una altra manera. Jo estic encantat, estic fent cursos de millorament personal, estic llegint tot el que no havia llegit en mesos. Oh, estic gaudint de ma casa, no és la millor temperatura tampoc, sí. Perquè està plovent. Clar, però tu estic molt content. Tu estaves rodant tant i estaves gravant tant i amb tants directors que ara tu ja pel matí ja anaves al lavabo a fer popó i si no et deien acció, tu no començaves. Vull dir. Correcte. Mira, de fet, la setmana anterior a l'estat d'alarma jo estava tornant de Los Angeles, que he estat 2 mesos per allà. O sigui que de tant en tant, a mi, pel meu cap, també, estar així a casa... L'única cosa que no m'agrada és que no puc estar... Mon pare i ma mare estan a 14 quilòmetres i no puc anar a veure-los. Ens hem de quedar a casa, Sí, escolta, sí, has eixit a fer la compra i ja sé que és una situació diferent en la que estem ara, no? Però has eixit a fer la compra i t'has fet fotos? Perquè, clar, tu eres una estrella mundial. M'han demanat fotos així en el Saler, tio. Dic, hòstia, tio, també així, que no estem per això. No, de lluny. Ni de lluny ni de prop. No estem així ara per a coses d'estes, tio. Ni que... Anar a la farmàcia i al supermercat, no per a fer fotos a Piquearse, per favor. No, però està molt bé. Jo lo porto molt bé. N'hi ha companys que no estan portant-lo tan bé. De fet, n'hi ha gent que està en problemes i jo respecte això. Jo... A mi, quan se m'acosta algú i em demana una foto o un autògraf, o jo, ja. lo porte bé perquè és una gratitud que tens que tindre en la gent, que és la que t'ha posat ahir, no? Escolta, jo volia fer-te un atracament, que en el teu cas estàs superacostumat. I... és un concurset, saps? No sé, vale, clar, la casa de Papel hi ha robatoris... molt creatius, està tot molt, molt ben fet, no? Molt ben pensat, no? Per el professor. Però no sé si tu sabies que a València també hi ha hagut algun robatori que altre que ha sigut molt creatiu. Vull fer un concurset amb tu, val? Atracaments a València, què dius, home? Que tinc capçalera de concurset i tot. Mira. Vale, tira-li. Això, la barraqueta de paper, està molt bé. Està molt bé. Atenció, en l'any 1992 va haver un robatori de 100 milions de pessetes. Val? Va ser l'any 92, va ser l'any de Covid. Sí. I este és l'any de Covid. No de Covid, de Covid. No de Covid, de Covid. El gos que estava... Que l'havia, el de Mariscal. El gos atropellat. Val, va haver un atracament en el Banc Exterior d'Espanya. Val? Que van robar 100 milions de pessetes. Val? A veure si saps, jo et dono 4 opcions i a veure si saps com van fer-ho. Estàs disposat a jugar? Però a València? A València. Val? Ostres. Vinga. Ja hem de recordar-me d'això. Opcions. Sí. A. Cremant la porta de la caixa forta. Els lladres després van plorar i van dir que ja estaven treballant en el robatori de l'any següent. Sí. Opció B. Que mal. Opció B. Aprofitant el guirigall de la mascletà. I quan va acabar el robatori van dir, senyor investigador, pot començar la investigació. Opció C. Fent-se passar per una banda de músics. És un poc com la casa de paper amb Dalí, però més amb paquet de xocolatero. Sí. I opció D. Van fer una muixaranga i es van colar per la finestra del primer pis. I el so de la dolçaina va dissimular les alarmes. A, cremant. B, aprofitant guirigall de mascletà. C, disfressats de músics. O D, fent una muixaranga. Estic Tot és real, dubtant, eh? Estic dubtant
Ostres, sí, jo estava va ser d'una estudiant a manera València, sí. va ser Jo d'una estava manera estudiant dret a València, pues sí, me tinc que recordar. Estic entre la segona i la tercera. Tria una, la segona. La mascletà, dius, no? Sí. Doncs no t'ho dic jo, t'ho diuen els serveis informatius de l'antiga Canal 9. Hola, bona nit. Dos individus armats amb revòlvers han comès un espectacular atracament en el mateix centre de València i en el moment que més gent hi havia, ja que es disparava la mascletà. És que tinc ànima de lladre. Home, no, però saps què passa? Que m'han recordat, em sonava d'haver sentit aquesta notícia quan estava a València. Sí. És que clar, en una mascletà pot passar qualsevol cosa, una mascletà a València. Que, escolta, estic molt agraït de que estigues amb nosaltres. Espero que estigues bé, que tots els teus estiguen bé. I volia fer-te l'últim atracament, l'últim ja, eh? El que tu vulguis. Què passa? Que una de les sèries que tu has estat, que has estat en moltes, és periodistes, també, correcte? Sí. I jo faig una cosa... En la primera o la segona temporada, vols dir, no? Sí, no, la primera o la segona sèrie que vaig fer tota la meva vida va ser periodista, sí. La segona. I ara jo vull que tu sigues periodista, perquè dins d'aquestes entrevistes que jo faig, ara vull que els amics, els convidats que veniu, em feu una pregunta a vosaltres a mi, la que vos dona la gana, i jo ja veig si la conteste o no. Vinga, vale. Així comença el convidat pregunta. En este confinament, quantes voltes t'has canviat de roba, de pantalons i de roba interior, de gallumbos també? Quantes voltes t'has canviat? Quants dies has portat els mateixos pantalons seguits? Et jure que quan has començat a fer la pregunta pensava que m'anaves a preguntar una altra cosa i m'ha cagat. Dic, quantes voltes t'has... Dic, ei. No soc tan roïn. No vaig a contestar-te, vaig a ensenyar-te-ho. Jo també, tio. I pijama des de fa 16 dies. Jo també, tio. L'altre dia, 20 dies porten els mateixos pantalons. L'altre dia estava veient la televisió i el pantaló em va demanar un cigarro i tot, tio. Escolta, jo puc ara mateix atracar un banc llançant-li els calçotets. Pam! Estem tots gràcies, eh? Gràcies a vosaltres, sempre un plaer. Arriba les mans, això és un atraco. Cuida't molt, Pere.